Ara ja ho tenim, ja t'ho deia jo. S-A. Màquina banal, que no fa pessetes. Per tu, no, per mi, no. Quina no se'ns fas, t'hem de facturar. L'intent ja funciona, hem de fer una festa. Convidar els Marconi i a tots els veïns. Serà una festa fantàstica, Betty. Esperem que no ens la tirin a l'aire els S.A. Aquí hi ha pela, nen. En l'episodi anterior, l'Hortensia i el Marconi aconsegueixen trobar l'ascensor on són tancats la Betty i el pobre Oriana, que plora desconsolat. Els lliguen a la màquina i tots plegats tornen a casa de l'Oriana, on els espera la Tina des de fa moltes hores. El viatge a Venus ha acabat feliçment. Els S.A., mentrestant, han inventat uns ous que són al mateix temps pilotes de ping-pong. En un dels seus experiments de trasllat instantani, l'Oriana aconsegueix les gallines que ponen aquests ous. Més tard, descobreix que perjudiquen la salut i ho vol arreglar, i es fica la màquina per espiar els S.A., però ho fa amb tan poca fortuna que es creu amb un conill i quan torna té una puteta en lloc de la seva mà. Avui, Oriana Molls en... una pota de conill. No puc fer res. He de pensar alguna cosa. Hauries d'aprendre a fer les coses amb la mà esquerra. Què vols dir? Que he d'anar tota la vida amb una pota de conill? Sí. No, no. Si em passés a mi, no sé de quin color em pintaria les ungles. Ens hem barrejat un conill i jo. I la teva mà on deu ser? La deu tenir algun conill. Suposo que al despatx de la Societat Anònima n'hi duria bé algun. Betty, m'has d'ajudar. Ai, ho sento. Ja m'hi estic acostumant. No et pensis que perquè tinguis aquesta pota de conill... Vull dir, una mà de conill, o sigui, una mà rara, peludeta, deixaré de ser la teva amiga. Però jo no puc anar pel món així. Em faré l'estètica. Sí, home. Però, Liana, les potetes de conill porten bona sort. I et podries posar un guantet de llana o de punt. No sé, te'l podria fer la Tina. La Tina! Oriana, ah! Per què trobaràs així? Vés-t'hi a posar-te aquí davant. Hola. Hola, Oriana. Hem baixat a fer un cafè. Sí, en dos. En vols un? No, gràcies, ja n'he pres. Seu. Que trigareu molt a pujar a casa? No, pujarem de seguida. Doncs així no et farà res d'ajudar-me a acabar aquest cabdell. Mira, només has de posar les mans així. Les dues? Sí. Em sembla que... Ja t'ho faré jo. Podré ajudar. És que l'Oriana té problemes amb la mà. Sí. Amb la màquina. Què li passa a la màquina? He perdut una peça important. Molt important. Sí. Ara vinc, vaig a buscar el diari. Vols que t'ajudi? Com és la peça que has perdut? Bé, més que perdut, m'ha passat una cosa. Sí, et vull dir una cosa. Què vols dir-me? Bé, jo és que... Saps? Em sembla que ja sé el que em vols dir. Sí, és que em fa una mica de vergonya. Són coses que passen, no? Sí, però a mi no m'havia passat mai. Mai? No t'ha de fer vergonya dir-ho. Bé, jo és que... Veus la meva mà? Sí. Toca-la. Encara et fa por? Què em vols dir? Bé, escolta, jo... no sé si... Mira, és com si estiguéssim sols. Estàs més tranquil?
Fa por, no sé si estàs preparada per sentir-ho. Em sembla que sí, fa temps que ho espero. Tina, tinc una mà com una pota de conill. Deixa-la aquí, vigila. Pobre Tina. Amaga aquesta mà, Oliana, sisplau. Ah, ho veus? És la mà. No sé fer res amb aquesta mà, però és la meva mà. Sí, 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 perdona, ens estem posant nerviosos. Però has de pensar alguna cosa, hem de buscar una solució. I què faig? T'hauràs d'arriscar, has de tornar a provar-ho. Què vols dir? La màquina, Oliana. Si abans t'has barrejat amb un conill, potser ara, si t'hi tornes a posar, doncs... Ah, i si funciona al revés, què? I em veig tot pelut, amb unes orelles llargues, amb uns llavis... Està bé. Hi aniré. I si el Societat i Anònim estan muntant una granja de porcs, que tu el que vols és que... Entra, entra! Sí, t'has desmaiat quan estàvem parlant. Però tu no m'havies ensenyat... Què vols dir? La mà no... No, no. Aleshores tot era una broma, no? Una broma? Sí, tot era una broma. Escolta'm, com estàs? Bé. Fa molt temps que volia dir-te una cosa que sento molt profundament. Mira, Tina, jo... No, Oliana, no. Una altra broma, no. Sí, no és cap broma. Adéu, Oliana. Tina, sí, sí, va... Jo... Has dit? Sí o no? Què li havia de dir? Societat, a la gent li agrada molt que li facin fotografies. Però després, quan es veuen fotografiats, no s'agraden. A la gent no li agrada ser com és. Quiet un moment. Molt bé. Tothom voldria ser d'una altra manera. Bé, tothom, tothom. Gairebé tothom. Fins i tot a nosaltres ens agradaria ser millors. Amb la nova màquina que hem inventat, Societat, farem un gran negoci. Perquè la gent no sortirà mai com és. Si no, com li agradaria ser? Quiet un moment. Saca pluta. Molt bé. Ah, ah, ah. Aquí hi ha pela, nen. Així no em puc presentar a la Societat Protectora... D'animals. D'inventors. Doncs posa't qualsevol altra cosa. Qualsevol altra cosa. Tu no ho entens, és una reunió molt important, els he de convèncer. M'han d'ajudar. Mira, si acabo la màquina, tu no et caldrà treballar més, eh? No podré anar a la reunió. No m'ajudaran. I no podré acabar la màquina. Ja està! Només em falta un bon títol. Tu no podries... Escolta, ja te'n pensaré dos de títols. Ara digue'm, no tens algun vestit elegant per posar-me? Es queden... Què has de tenir? Mira, vés pensant en un títol. I tu també, Betty. Ja tornaré. No podré anar a la reunió.
no m'ajudaran. I no podré acabar la màquina. Doncs que te'l planxi la màquina, el Jaquer. La màquina? La màquina? És veritat. La màquina. Jo sense pensar-hi. Tu no vas obrir? Sí, esclar. Hola, escolta, Ollet. Què fas així? És que he d'anar a una reunió i la màquina, la Betty ja t'ho explicarà. Que no començaves una feina nova, tu, avui? Sí, ara hi he d'anar. Tina, he acabat la novel·la. Només em falta un bon títol. Pensa'm en un. Què us sembla? Estàs guapíssim. S'han sentit uns sorolls estranys a la màquina. La torèpia. I tant, la torèpia fluixa. Bé, senyors i senyores, me'n vaig a la reunió, a triomfar. Descalç. Ostres, doncs, no tinc cap sabata que em faci Marconi. Jo. Marconi! Ja teniu el títol. No. Ei, Marconi, no tens pas unes sabates que em facin joc amb el... Eh? Ah, això sí. Fotògrafa. I es veu que la gent surt fotografiada tal i com li agradaria ser, no tal i com és. Doncs a mi m'agrada ser com sóc. Escolta, Betty, aquesta tarda, si puc, m'agradaria passar a fer-me una fotografia d'aquestes. Saps, és que fa molt temps que no... Què us sembla? Em sembla que et van una mica petites. Sí, em foto mal a peu. Doncs que te les faci més grosses, la màquina. Si va fer en Marconi petit així, també pot fer unes sabates una mica més... Tens raó. Ja li sabeu més els truquets que jo, eh? Ara torno. Adéu. Adéu. No et fa res, doncs, que passi a fer-me unes fotografies. No, passa quan vulguis. Adéu. Adéu. No m'han dit cap títol. Què ha estat, això? Problema, Soliana? La torèpia s'ha fos. Però les sabates ja no em fan mal. Escolta, Hortènsia, tu amb la moto no podries anar a buscar... Làser, pardalet, ràpid, com la llum. Hortènsia, vigila amb la torèpia nova, és molt sensible a la llum. Adéu, Marconi. Ara podré acabar la màquina. A mi ningú em diu cap títol. En aquest moment, tots els lletjos, ganàpies i buturuts... I totes les lletges, ganàpies i buturudes de la ciutat s'estan fent fotografiar a les nostres màquines. En aquest negoci fem feliços a molta gent anònima. Perquè a nosaltres ens complau fer feliç a tothom. Sobretot... Si hi ha pela, nen! Quiet un moment. Ara no es mogui.
Ja pots sortir. A més que ràpid. Aquí caixa. Jo sóc així, oi, senyoreta? Home, miri, pensi... Pensi que això és una fotografia i, doncs, el següent, sisplau. Hortència. Ja tinc l'aturació nova de l'Uliana. Fes, fes. I he pensat que... Concentris. Miri punt que hi ha davant seu, no es moguin. Ja sé com m'agradaria ser. Vinc a fer-me les fotografies. Molt, Hortència. Escolta, et faré passar al davant després d'aquest noi. Ja pots sortir. Pagui caixa. Ja pots sortir. Passi per caixa. Perdoni, que em volíem fer una ampliació? A caixa li diran. Em toca a mi, sí. Concentra't, mira el punt que tens davant teu i no et moguis. Betty, Betty. Ja pots sortir. Hortència? Marconi escripto. Digui. L'Hortència ha desaparegut. Eh? Sí, Marconi, sí. Tu no saps que la tens molt a prop, però és cert que ha desaparegut de la cabina de retratar de la ESA, on hi treballa la Betty. I mentrestant l'Uliana intenta arribar a una reunió arrossegant una sabata que no para de créixer. Vegeu com acaba tot això a ESA Retratistes.